BJ. La línia de la jubilació musical, que la tenim cada vegada més a prop, de la música de moda que mai hem aconseguit fer. L'altre disc era potser més agobiant, era, no sé, havia nascut en una situació en què estàvem més agobiats. I aquest hi ha títols com Baila Sí, la música de moda, Mirar-se caer, un títol que m'agrada molt. La idea original ja era fer música instrumental sense veu, no per cap motiu, sinó perquè en aquella època, fa 10 anys, escoltàvem molt rock psicodèlic alemany, tipus cant, neu i coses d'aquestes, i sentíem que no feia falta cantar ni dir res per fer música, que la música podia parlar per si mateixa. Nosaltres fem la música que volem fer i sabem que no... que mai serà la música de moda, però tot i així no és una cosa que ens importi gaire. De morbillo, no? De sentir-te a la ràdio i sentir com el locutor diu pupilla la música de moda, que és el que mai han dit tant altres. Bueno, està bé, mon pare estarà molt content. I no són conceptes que es puguin explicar en paraules, sinó que són els conceptes sorgits del nostre dia a dia, de la música que escoltem, de la relació entre els cinc membres del grup, i són doncs, sentiments, ja dic, conceptes subjectius que no tenen paraules, sinó que tenen acords, tensió, silenci...